Gol. A veure, gol. La porteria inestable. Robot Sotomonte. Coge el balón. Se prepara ya para lanzar. Es un jugador inestable. Chuta ahí. Gol. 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 Sin problemas. Están ambarinas, ¿no? El centrocampista. Als tipus de... Y ahora, esta no va a entrar. Esta no va a entrar. Bazinga. Ya. ¡Ole! Rodando el palo, ¿eh? Sí, claro. No, no las ve. Sí. ¿En ordre, sisplau? No, aquesta sí, car, no, així no. Sí. Ah, però sí. No, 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 ui! Estem fent temps. És emocionant, és esto, eh? Sí, és super emocionant. I ara ve l'últim xut, el xut de falta. Si que has estat preparant, perquè com la fallem, tornarem a gravar. I per la patata de Pol Balades, ¡pale gol! Ah, vaya.